Bona nit, Xavi. Bona nit. Enhorabona pel resultat i pel partidàs completíssim de l'equip. Et volia demanar per la gestió del migcamp i del rol de Gundogan a l'eliminatòria i avui, no? Perquè la sensació és que allà va ser molt important a la primera part, que és quan l'equip es va notar bé. Avui tens moltes baixes i has de decidir on l'ubiques, i que al moment de la segona part, on el Nàpols fa la sensació que està repetint allò que passava i que tu vas dir que costava connectar amb els llunyans, fas el canvi i l'última mitja hora de l'equip és espectacular. Sí, perquè crec que el Fermín ja, una, estava cansat, dos, no teníem la pausa a camp contrari, ens la jugàvem pràcticament totes i això ens condicionava el partit, era una anada i tornada i és precisament el que no volíem, no? Volíem control, volíem entendre una mica que el Porto saltava amb Anguissa i Traoré, i a les esquenes de Lobotka era trobat en Rafa o Fermín al principi, ho hem entès molt bé, i després quan a Fermín li ha costat la fatiga hem posat a Gundo i a Muri i Sergi, que ho entenen molt bé. Han estat molt bé trobant passes a dins, i el Gundo allà penso que és un dels millors futbolistes del món, no? I mostra d'això el 3-1, el Sergi jugant segona línia, fent la paret. Bé, hem estat molt bé, estic molt content, estic molt satisfet en l'escenari ideal. Crec que hem fet el millor partit, potser un dels millors partits de la temporada. L'equip es retroba en el millor moment i bé, estic molt feliç, molt orgullós de l'equip, dels jugadors, els joves, els veterans, tots han donat un pas endavant molt gran i estem entre els 8 millors equips de la Champions, que es diu aviat, d'on veníem. Sempre hem de mirar enrere el que hem hagut de patir, 2 anys a Europa League, una eliminació el tercer any enrere a vuitens de final, tornem a estar a quarts de final, podem estar orgullosos, és un dia important pel barcelonisme. Hola Xavi, aquí Marta Ramon, en directe al Barça Juga a RAC1, enhorabona per la classificació. Ara deia Pau Covarsí que s'ha passat de la pressió a l'ambició. Ahir parlàvem molt de la gestió de les emocions, de la importància que era aïllar-vos de tota aquesta pressió que hi havia en l'ambient. Què els hi has dit als jugadors abans de saltar al terreny de joc per veure la versió que hem vist d'ells avui a la gespa, i sobretot fins a quin punt us sentiu alliberats després d'haver assolit aquest objectiu que era tan important pel club? Bé, és que els jugadors jo crec que se'ls hi pressiona massa. Avui semblava un cara o creu, un vida o muerte, un ultimàtum, m'entens? És a dir, els hi he dit que tranquils, que avui no ha de morir ningú. Avui no ha de morir ningú. Jo crec que hi ha hagut molta crítica injusta, no? També es va parlar en el seu moment que érem el bufón de la Champions, no? És a dir, crec que és necessari això, i jugar amb nosaltres amb aquesta pressió, periodistes que cobreixen el Barça, que són del Barça en teoria, és a dir, calma. I ara què fem ara amb això? Amb aquest partit que mostrem avui, què fem? Què fem amb el bufón de la Champions? Què fem? Pregunto, què fem? És que entra poc i massa, i ara tampoc guanyarem la Champions, és a dir, ara anem a guanyar la Champions. Calma, si els he dit als jugadors, jugueu tranquils, que la pressió és cap a mi. La pressió és a mi, sense problemes, a competir, a lluitar, a demostrar que podem ser millor equip que el Nàpols, així els he dit, i ho hem sigut els 2 partits. Crec que és molt merescut, la classificació molt merescuda. Molt, molt, avui estic molt orgullós, molt content, molt feliç. Crec que és un dels millors moments com a entrenador del Barça. Estem a quarts de final de la Champions i esperarem el sorteig amb alegria i amb molta il·lusió de passar a semifinals, però crec que hi ha coses que per mi són innecessàries, saps? Això és el que penso. Xavi, bona nit. Buenas noches. Adrián Alves, en directo para el larguero de la serie Moguts de Ser Cataluña. Felicidades por la clasificación. Gracias. Le pedías a la gente que hoy asistiera al partido, que lo diera todo. El público ha respondido y muchos, o varios, a la salida del estadio, pedían que Xavi se quede la próxima temporada. A esta gente que pide que te quedes, ¿tu respuesta es que es imposible? Sí, a día de hoy no cambia nada. Estamos en cuartos de final. Si hoy hubiéramos perdido, ¿no? Diríais que estoy en la calle. O así lo habéis escrito. Entonces, calma. Calma, calma. Esto es demasiado emocional todo. Calma, el momento de disfrutar, nada más. A por el Atlético de Madrid y a esperar al sorteo el viernes. Paso a paso.
Josep Capapel de Radio Nacional. Bona nit. Bona nit. Felicitats per la victòria i per la clasificació. Hemos hablado mucho estos días de Cubarsí, te iba a preguntar, pero te iba a preguntar por tu nombre propio, que es el de Sergi Roberto. Hoy has acertado los cambios, cuando Pedro está el partido, en el minuto 20 aproximadamente, el partido cambia después de la entrada de Romeo y Sergi Roberto, y me gustaría incidir en el tema de Sergi Roberto y el partido que hace y lo que te da siempre que se le necesita. Gracias. Sí, pienso que ha sido diferencial en el transcurso del partido, nos ha aportado muchísimo tanto en ataque como en defensa. Pienso que aparte del gol, que es el que se verá, ha trabajado muy bien, ha entendido muy bien que teníamos que saltar incluso paralelamente al tercer hombre, ha robado balones, los ha jugado todos con criterio. Me alegro mucho. No lo hemos utilizado más estos días porque ha venido con molestias y por eso no lo hemos utilizado, pero para mí es un futbolista, ya lo he dicho siempre, muy importante Sergi Roberto para el grupo. Aparte de ser el capitán, es un futbolista que entiende muy bien a lo que queremos jugar. Elena Condis. Joan Batllori. Sí. Hola, mister. Hola. Joan Batllori, Cadena COPE. Dijiste a principio de temporada que uno de los grandes objetivos de la temporada era jugar mejor y dar un paso adelante en Europa. Con la clasificación para cuartos de final, ¿das por conseguido ese objetivo? Y el otro también, estamos jugando mejor que el año pasado, a pesar de los resultados. Estamos entendiendo mejor lo que queremos. Ya dije que estábamos en construcción, que el Barcelona va a seguir estando en construcción con los futbolistas que tiene, jóvenes. Para mí tiene mucho mérito este equipo, mucho. Estar en cuartos de final, jugando bien a fútbol contra un Nápoles que es un gran equipo. Y ayer decías, ¿no?, que en escenarios grandes el equipo no daba la talla. Pues sí que da la talla. Tanto en campo del Nápoles como aquí en casa. Hemos dado la talla, sí. Es momento de estar orgullosos, de valorar lo que se ha hecho. Seguimos en esta competición, que teníamos mucha esperanza en esta temporada y sigue el objetivo intacto. Así que muy contento, muy feliz. Hola, mister, ¿qué tal? Hola. Alejandro Segura en directo para Radio Marca. Enhorabuena por la clasificación. Muchas ¿Crees que ha sido la mejor media hora, la primera parte, la mejor media hora de la temporada del equipo? Gracias. Seguramente, sí. La última también. Hemos estado ratos jugando muy bien al fútbol, entendiendo lo que requería el partido, ¿no? Un partido muy completo a todos los niveles, ¿no? Aún así te pueden hacer el 2-2, es decir, es fútbol, es la Champions, es controlar los detalles. Nosotros hemos generado muchísimas ocasiones de gol para sentenciar antes, pero pienso en líneas generales debemos estar muy contentos, muy satisfechos, muy orgullosos del equipo hoy. Buonasera mister, Marcello Calvano, Radio Kiss Kiss. Innanzitutto complimenti per la qualificazione. Felicitats per la classificació. Sí, el Barça ho ha merescut. Jo només volia preguntar-li sobre el penal, sobre Osimhen, si creu que era penal o si a nivell europeu aquests contactes no es xiulen. No lo he visto. ¿Es refereix al penal? No lo he visto, la verdad, pero el resumen para mí del partido es que hemos sido mejor que el Nápoles, tanto en su campo, en el Maradona, como aquí. Pienso que es merecido, hemos generado muchas ocasiones, hemos jugado mejor y pienso que el pase a cuartos de final es muy merecido. Xavi Lemus. Hola, Xavi. Hola. Felicitats per la victòria i pel gran partit. Després de veure l'actuació de jugadors com Lamine, com Cubarsí, com la primera part de Fermín, com els minuts de Sergi Roberto, dies com els d'avui li donen més valor a la feina que es fa a la Masia? És a dir, és difícil de trobar un equip a Europa amb un nivell de jugadors del planter com els que hem vist avui. Gràcies. Sí, i penso, a part de la joventut, penso que són jugadors que entenen molt bé el que volem jugar nosaltres, no? El tercer home, l'home lliure, el perfil, el llenguatge corporal, el control ja orientat. Bé, crec que són 3-4 futbolistes que ho entenen molt bé el que volem, no? Fermín fa un gran partit, Cubarsí un altre, li han donat l'MVP, Lamine també ha sigut diferencial, li ha faltat el gol, però bé, són futbolistes que no tenen preu. Sortits de casa sempre donen un plus, per tant hem d'estar orgullosos de la feina de la Masia, sí. Bueno, Xavi, Jordi Blanco de ESPN, felicidades por la victoria. Gracias. ¿Podría usted mojarse un poco y decir
¿qué rival no le gustaría encontrarse el viernes, de momento, en cuartos de final? Es que todos son muy buenos. Claro, al final es que no digo el que no quiere, sino el que es que bienvenido sea cualquier rival. Al final el sorteo lo miraremos todos juntos en el vestuario con la máxima ilusión, así lo vimos el día que nos tocó Nápoles, y a esperar rival con mucha alegría y mucha ilusión, muchas ganas también. Sí. Hola Xavi, felicitats per la victòria. Avui s'ha viscut una nit d'aquestes especials amb l'afició. No et sap greu que l'any que ve no puguis gaudir d'algú així al nou Camp Nou? No, però el gaudiré d'aficionat. Segur que el gaudiré d'una altra manera. Sí, hi ha moments que evidentment et sents orgullós i et sents que estem fent bé la feina, però penso que és el moment d'un canvi. No canvia res. Hola Xavi, aquí Joel Gadea de la porteria de BTV. Abans parlaves dels jugadors de la Masia, també de Pau Covarsí. M'agradaria que valoressis la seva actuació, debut en Champions, 90 minuts, MVP, i el partit que ha fet. Com ho has vist tu des de la banqueta, el partit de Covarsí? Gràcies. Bé, és que quan té la pilota, el resum seria que quan té la pilota Covarsí, doncs les meves pulsacions no pugen. Aquesta és la millor virtut que té Covarsí, és a dir, estic tranquil que tingui la pilota un nano de 17 anys. Doncs amb això crec que no té preu, no? I a més pressionat, avui el Nàpols ha pressionat els 90 minuts tirant endavant, tirant la línia, pressionant els dos interiors, els extrems, sortint-li i sempre trobant la millor opció, no? I quan ha de jugar directe, juga amb sentit, és a dir, no la tira per tirar, sinó que la tira amb el Robert, juga amb el Fermín, juga amb el Lamine, li cauen al peu. Bé, per mi és una meravella. Hola Xavi, buena nit, Alex Pintanel de Relevo, felicitats per la clasificación. Te quería preguntar, ayer hablabas de saber competir, ¿qué importancia le das a eso también? Ha habido momentos en la segunda parte, sobre todo al principio, que el Nápoles nos ha apretado más, el saber apretar los dientes y saber resistir esos momentos para luego con los cambios volver a ser mejor que el rival. Sí, y lo hemos hablado, el futbolista lo sabe, que esto es la Champions y que hay momentos de sufrimiento, que todos tienen que trabajar, que tenemos que ser solidarios, generosos en el trabajo defensivo. Creo que hemos mejorado muchísimo en el tema defensivo, ¿no? En ayudas, en coberturas, en la línea alta. Bueno, estamos haciendo muy bien las cosas y por eso el resultado, ¿no? Y orgulloso del trabajo y que todo el mundo se ha fajado y era el momento ideal para hacer este partido, una noche redonda y mágica. Hola Xavi, Laia Cervelló de The Athletic, enhorabona per la classificació. Gràcies. Portes 3 anys a la banqueta del Barça, 2 has estat jugant a Europa League, quan l'equip ha estat jugant a Europa League. Què significa per tu, en l'últim any teu com a entrenador del Barça, poder deixar l'equip com a mínim entre els 8 millors d'Europa? Gràcies. Bé, un pas endavant. Ja vaig dir a principi de temporada, no? M'ho recordava un company teu ara, doncs que l'objectiu aquest any era millorar el joc. Crec que l'hem millorat, tot i les crítiques. Des de dins el que analitzem és que juguem millor que l'any passat, tot i perdre partits, i sobretot competir a Europa. Estem competint molt bé. A la fase de grup vam quedar primers, avui en aquesta eliminatòria hem sigut millors que el Nàpols els 2 partits, per tant, moment de gaudir-ho i de continuar treballant fort per afrontar els quarts de final amb la màxima il·lusió. Hola Xavi, buenas noches. En directo para el Radio Estadio Noche de Onda Cero, Víctor Lozano. El equipo está, pues eso, a 5 partidos, ¿no? Son 2 de cuartos, semifinales de poder jugar la final de la Champions y ganarla. Si se consiguiera este objetivo, ¿realmente sí te plantearías continuar un año más y seguir al frente del Barça? No, es que no cambia, no me preguntéis más porque no, la respuesta es siempre la misma. No cambia nada. In italiano? Sì. Complimenti per la qualificazione. C'è stato un momento in cui ha avuto paura on ha tingut por del Nàpols i li volia preguntar també què ha marcat la diferència aquest vespre a favor del Barcelona. Bueno, crec que hem sigut millors que el Nàpols, tant en atac com en defensa, però sí que hi ha hagut un moment a la segona part, quan ells han apretat, quan han fet el 2-1, que era moment de mostrar personalitat, és en aquells moments quan al llarg de la temporada ens ha costat i penso que hem mostrat personalitat. Crec que el Nàpols té un senyor equip i ens ha pogut empatar el partit en aquell remat de cap, a les acaballes. Per tant,
No és que hagi patit, perquè he vist molt control per part nostra, però sempre un equip com el Nàpols és difícil de gestionar i de parar. Aquí. Bona nit, Xavi. Felicitats per la victòria i la classificació. Sereu als quarts de final, havent guanyat l'eliminatòria avui a casa, amb jugadors lesionats importants i amb un central de 17 anys, amb un extrem de 16 anys, un migcampista de 20. Què et diu això? Doncs que té molt mèrit, que és molt meritori tot el que estem fent. Crec que s'està fent una feina molt bona, tot i els resultats que estan costant d'arribar. Penso que l'equip, insisteixo, segueix en construcció, segueix millorant. Hi ha futbolistes molt joves que han de passar per aquestes eliminatòries, vuitens, quarts, tant de bo, semis, han de viure partits grans, però bé, crec que és el camí. El Barça té un bon futur amb aquesta fornada de futbolistes i penso que estem treballant molt bé des del dia que vam arribar fins avui, no? Mister, buenas noches. Graham Hunter from UEFA. Pregunta de la UEFA. Gracias por una noche de Champions de 5 estrellas. Fútbol de primer clase. Segundo, en 35 años haciendo periodismo, yo nunca he visto a alguien con el cerebro, visión, calma, inteligencia de Pau Cubarsí. Siendo un poco atrevido, reciente 17 años, ¿tuviste el mismo nivel de visión, calma? Tú sabes que para mí eres el mejor futbolista de todos los tiempos en España. Entonces, estoy preguntando, no, lo siento, es como lo veo. Con 17 años, haciendo un comparación entre tu pasado y él, ¿quién saldrá y cómo describís el mente de Cubarsí? Bueno, de Cubarsí, a ver, ya he dicho muchas cosas, pero pienso que es un chico muy racional, que tiene el cerebro muy bien amueblado, es tranquilo, es pausado, es un chico muy humilde, que quiere mejorar, nos pide vídeos, nos pide mejorar. Al final la predisposición y el interés que tiene él en mejorar, claro, le hace cada día mejor, ¿no? Entonces, ya dije el otro día, estamos delante de una irrupción, pienso, maravillosa, ¿no? Para el Barcelona y para el fútbol español, así que estamos delante de un central de máximo nivel y por muchos años. Bona nit, míster. Rafael Verso, Tuttosport. Sobre la dinàmica negativa del barcelonisme, la veig una mica mosquejat amb el que passa, el que deia que gent del Barça parla contra el Barça. El Koeman va acabar malament. Amb el Koeman va acabar malament. Vostè, passi el que passi, s'acaba al juny. Com s'arregla això? Com? Com s'arregla això? Doncs això entre vosaltres, perquè hi veig negativitat, sí, no ho entenc. No ho entenc, però ja ho vaig parlar. És una guerra perduda. Penso que l'entorn del Barça ha de ser molt més positiu, molt més. Estem davant d'una situació que no s'explica la realitat. Ja vaig dir, estem en construcció, estem millorant. Avui estem a quarts de final de Champions i avui sembla que tornem a respirar. Avui tornem a respirar, home. Doncs si des del mes d'agost fins avui és irrespirable, lo normal és no passar a quarts de final. Lo normal és no passar, perquè l'ambient és irrespirable. Calma i tranquil·litat i deixar treballar. Però és l'entorn que tenim. És molt difícil de gestionar tot això. Molt interès. Què tal, Xavi? Bona nit i moltes felicitats pel passi. Carlos Monfort en directe pel Twitch de Gigantes. Avui jugava un partit clau sense Pedri, sense Gavi, sense De Jong. La victòria d'avui és magistral i té un valor importantíssim, però creus que fer-ho sense ells, sense aquests tres lesionats, té un valor afegit? Gràcies. Sí, té molt mèrit. Jugar amb gent tan jove, amb baixes importants, contra un grandíssim equip, campió d'Itàlia recent, del Calcio, i jugant com hem jugat. Jo crec que els dos partits s'ha fet un gran partit. Avui hi ha el Nàpols, per tant, orgullosos del treball, de la feina i bé, amb tota la il·lusió, afrontar els quarts de final, no hi ha un altre.